Hola, sóc l'Estela, logopeda i lingüista multilingüe i et vull ensenyar com ensenyen català en molts canals de YouTube. How Catalan is taught in lots of YouTube channels in a way that I think is very wrong. For example, they show this picture of a bedroom and they start talking. I'm going to show you how they do. They say habitació, prestatge, llibres, finestra, tauleta de nit, llum, sabatilles. And you think, but if I don't understand Catalan, how can I know what you are saying? Exactly. Com pots saber què estic dient? Doncs, I'm going to show you. I'm going to show you how you can know what am I saying. Look, if I say llit, tauleta de nit, llum, despertador, finestra, prestatge, llibres. Ara millor, sí? Perquè t'estic ensenyant cada cosa assenyalant. I'm pointing everything for you to look. Then you know what am I saying. Like children. Children learn language, learn how to speak because an adult is talking and pointing. But there is another mistake when in videos they taught only like this, the vocabulary on its own, because vocabulary is not isolated. Vocabulary is always in context, and we need to learn the vocabulary in context. First, it's not llit, is el llit, is not tauleta de nit, is la tauleta de nit. Is not llum, is el llum, is not despertador, but el despertador. It's very important to learn the article already with the word. And another thing that is very wrong in these videos that they only show words is that they don't say what we do with it. And it's very important to learn from the beginning what we do with things. Què fem amb el llit? Què fem? Dormir, somiar, descansar. Què fem amb els llibres? Amb els llibres llegim llibres. Jo llegeixo un llibre. És molt important que escoltis el català en context, amb frases, amb articles. Així que ara anem a veure una mica més aquesta habitació. Primer de tot, què és? Què és això? Què és això? Què és això? Què és això? Què són aquestes dues coses? Què són aquestes coses? Preguntem, què és? Què són? I què fem? Què fem amb aquestes coses? Primer, escolta. Després podràs llegir les paraules. Primer, escolta. Mira, mira. Tenim un llit, uns coixins, una catifa, la catifa està sota del llit, unes sabatilles, una tauleta de nit, un llum, un despertador, una finestra, és de nit, hi ha la lluna i estrelles, estrelles brillants al cel, un prestatge i llibres. Tot això tenim en aquesta habitació. Has escoltat? Has entès coses? Apunta a comentaris què has entès o què tens tu a la teva habitació. What do you have in your bedroom? Tell me things you have in your bedroom in comments. And now you can read. Pots llegir quines són aquestes
paraules. Mira, mira. La catifa, el prestatge, la finestra, el llit, els coixins, la tauleta de nit, el llum, el despertador, els llibres, la nit, la lluna, les sabatilles. Les coneixies? Coneixes? Did you know these words? Escriu a comentaris. Més, què fem amb aquestes coses? Què fem amb el llit? Què fem amb les sabatilles? Què fem amb els llibres? Què fem amb el llum? Què fem amb la tauleta de nit? Què fem amb el despertador? Pensem, a veure, amb el llit, dormir, somiar, descansar. Amb els llibres, llegir. Jo llegeixo un llibre. Amb el llum, encenc el llum, apago el llum. El despertador a la nit, poso el despertador i al matí, ring, apago el despertador. Al matí jo dormo i el despertador, ring, jo em desperto, m'aixeco i em poso les sabatilles i me'n vaig. Me'n vaig a on? Me'n vaig al lavabo, me'n vaig a la cuina, me'n vaig a una altra habitació. Què has entès? What did you understand? What do you do in your bedroom? Tell me in comments. And now I'm going to show you the words. Les paraules, mira les paraules ara. Dormir, llegir, somiar, despertar-me, mirar per la finestra, descansar, llevar-me, ficar-me al llit, posar-me dreta, jo dreta, posar el despertador, poso el despertador, ring, apagar, apagar el despertador, apago el despertador, encendre, la llum, encenc la llum i apago la llum per anar a dormir. Puc explicar una petita història? És de nit, vaig a l'habitació, em fico al llit, encenc la llum, poso el despertador, miro per la finestra, és de nit, miro la lluna, que bonica, agafo un llibre, llegeixo una estoneta i apago la llum, me'n vaig a dormir i al matí, i a la nit somio coses, somio. Al matí el despertador fa ring, em desperto, m'aixeco, em poso les sabatilles i me'n vaig al lavabo, a la cuina i començo el dia. Sí? Què fas tu al matí? Quina és la teva rutina? O què fas a la nit, aquí a l'habitació? Quan poses la llum, un llibre, què fas? Explica'm-ho a comentaris. I una cosa més, something else we can know about a bedroom, for example, is where. Where? Where, per exemple, on soc jo? Al llit. A sobre el llit o dins del llit. I a la tauleta, a sobre de la tauleta, tenim el llum i el despertador. Sobre de la tauleta. I la catifa,
A sobre de la catifa hi ha les sabatilles. Les sabatilles són a sobre de la catifa. La catifa és a sota del llit. Sota del llit. I per sobre de la tauleta, per sobre, hi ha la finestra. I per sobre del llit hi ha el prestatge. I sobre del prestatge hi ha els llibres. Els llibres són a sobre del prestatge. Ara has escoltat i ara pots mirar com s'escriuen les paraules. Mira. Sobre, per sobre, la finestra per sobre de la tauleta i el despertador sobre de la tauleta. Sota del llit, sota, hi ha la catifa. Catifa sota del llit. Damunt, també, damunt de la taula. Davant, al costat, les sabatilles estan al costat del llit. Dins, jo em fico dins del llit a l'hivern, quan fa fred. Ara no, ara fa calor, em poso a sobre del llit. I darrere del llit hi ha la finestra, darrere, o la paret aquí, la paret. Sí? Molt bé. I ja tu sabies això? Pots escriure comentaris, què tens a sota del llit, què tens a sobre de la tauleta, què tens a sobre del prestatge. Explica-m'ho a comentaris. I per últim, quines altres habitacions de la casa vols conèixer? Saber què és, què són, què hi ha i què fem. Molt important, sí? Per últim, com practicar amb aquest material, amb aquest vídeo? Una, tens vocabulari i expressions en context. Paraules, amb articles, amb frases, petites històries, molt útils, que pots fer servir. Com ho fas servir? Primer, molt important que aquest material escoltis. Has d'escoltar i després llegir les paraules. Però primer, sempre, escoltar. First, we have to listen to the language a lot. We have to listen and not reading. First, always listening. You can use this video to listen again and to understand lots. And then you can read, of course. But first, always listening. I per últim, pots fer les tècniques que sempre explico de shadowing o de repetir. Shadowing és que tornes a posar aquest vídeo des del principi, play, m'escoltes i repeteixes amb mi. Per exemple, jo dic, a la nit vaig a dormir, encenc la llum i tu, al matí vaig a dormir, encenc la llum, igual que jo. Repeteixes, imites la meva pronunciació i entonació i tal com ho dic. La repetició pots fer play, escoltes, a la nit vaig a dormir i somio, pausa, i tu dius, a la nit vaig a dormir i somio. Repeteixes recordant les paraules, l'estructura i l'ordre. El shadowing és molt útil perquè comencis a parlar i et sentis parlar i practiquis la pronunciació i l'entonació. T'explico molt més a la descripció. I última cosa que pots fer és gravar-te. Gravar-te amb el mòbil mentre fas shadowing o repetició. Fes servir aquest vídeo tantes vegades com necessites. You can use this video, this audio, to do this shadowing technique or repetition. You can record yourself, and when you watch yourself and listen to yourself, you can see
what things you did well and what things you could improve. So this is very, very helpful. Use this video as many times as you need to be practicing all this vocabulary in context. Tell me in comments if this is useful for you. What else would you like to learn? And see you the next. Fins una altra!